Tots els documents que utilitzeu o consulteu per als vostres treballs de classe han de quedar reflectits en el document final per a respectar els drets d'autor. A Espanya, la Llei de Propietat Intel·lectual de 1996 és la que s'encarrega de vetllar per aquests drets. Aquesta llei estableix dos tipus de drets: els morals, que acompanyen a l'autor i a la seva obra per sempre, que són inalienables i irrenunciables, i els drets patrimonials, que són els drets d'explotació. En Espanya duren tota la vida de l'autor i 70 anys després de la seva mort. Per a aquells autors morts abans del 7 de desembre de 1987, el termini de protecció durarà tota la seva vida i 80 anys després de la seva mort. Quan van adaptar els llibres de Harry Potter a la gran pantalla, no sols li van demanar permís a l'autora, sinó que a més li varen pagar per fer-ho. Això són els drets d'explotació. Quan els drets patrimonials acaben, les obres passen a domini públic. Podem utilitzar-les sense permís de l'autor, però sempre citant-lo. Això passa en la primera versió del curt de Mickey de 1928. Després de 95 anys, aquesta imatge ha passat a domini públic, en 2024, la qual cosa ens permet utilitzar-la sense demanar permís a Disney i sense haver-li de pagar. Però només aquesta imatge, no la de qualsevol altre Mickey perquè és posterior. La llei de propietat intel·lectual estableix que podem utilitzar fragments d'altres obres, sempre que ja siguin divulgades i la seva inclusió es realitzi a títol de cita o per al seu anàlisi o comentari. Tal utilització només podrà realitzar-se amb finalitats docent o d'investigació i en la mesura justa. Així que tot el que utilitzeu en els vostres treballs ha de citar-se i aparèixer en la bibliografia final, segons l'estil de cita que t'hagi recomanat el teu professor. Una pregunta: podem reutilitzar aquesta imatge com a portada d'un treball o posar-la en la nostra web o blog si la citem? La resposta és no, perquè no pot emplenar-se com a mera d'or. Podem utilitzar aquesta imatge per a anàlisis, comentari, amb finalitats docent i d'investigació, com diu la llei. Sí que podem utilitzar-la per a parlar de la seva qualitat, del gramatge, de la llum, de la tècnica, etc. A més, fixeu-vos en el símbol de copyright, que significa que tots els drets estan reservats. Enfront del restrictiu copyright apareix el moviment copyleft, que és una pràctica legal que protegeix a l'autor però també li permet compartir la seva obra amb les restriccions que ell decidisca. Un exemple d'això són les llicències Creative Commons, que són un sistema molt senzill que es permet compartir el nostre material amb altres usuaris sin necessitat de que ells demanen permís. L'autor decideix, per mitjà de la llicència concreta que utilitza, quins drets cedeix. En el sistema de llicències Creative Commons es defineixen 4 condicions, que són reconeixement, no comercial, sense obra derivada i compartir en la mateixa llicència. Amb aquestes 4 condicions es poden crear 6 llicències, que van de més restrictives, com és el reconeixement, a la més restrictiva, que és reconeixement no comercial i sense obra derivada. Esperem que aquest vídeo us hagi ajudat en els drets d'autor.